Esta nit passada la calma era la nota dominant a l'estació Joaquim Sorolla, un recinte emmurallat per unes tanques que desapareixeran en les pròximes hores per a donar pas a un bon grapat de viatgers i curiosos. Un contrast amb els treballs dels últims dies perquè estiga tot preparat, instal·lar els panells informatius, comprovar que les taquilles funcionen correctament, pintar l'última capa, omplir les prestatgeries fins que l'estació provisional lluïsca la seva millor cara. Propostes culturals i d'oci estaran connectades en vora 90 minuts, entre elles les rutes enològiques de Requena. El celler Pago de Tarsis ofereix disfrutar del bon vi allotjat al seu hotel entre la vinya. I no només ens acostarà als viatgers de Madrid, sinó que també és una porta oberta per a tots els viatgers, per exemple, de Sevilla, de Galícia, que vulguin vindre per ahí, via Madrid podran arribar molt millor que en avió. Com el vi, molts són els productes valencians de renom que els viatgers podran trobar a l'estació Joaquim Sorolla. Desde mistela de xaló hasta arroz bomba de pego, de València, hasta caves valencians, torró de Xixona, tot tipus de productes. El millor record de la nostra terra per emportar-se a casa en el viatge de tornada.